Roda de Ter ha viscut aquest cap de setmana el seu Carnaval, una celebració que ha anat creixent en els últims anys i que ha guanyat popularitat a la comarca. Aquest any el recorregut del Carnaval ha canviat degut al tall del pas de vehicles pel Pont Vell i s'ha desenvolupat tot a la llera esquerra del riu Ter, a la part alta del poble. També esperem participació, esperem que la gent vingui amb moltes ganes de festa. Fem un recorregut diferent degut al tall del Pont Vell, però que l'hem pensat perquè molta gent de Roda el pugui gaudir, el pugui disfrutar, que tant les comparses com les carrosses puguin exhibir i ensenyar tota la feinada que han tingut aquests dies o mesos, i per tant esperem que passar-ho molt bé i en els concursos també que acabi guanyant el millor. L'activitat va començar divendres amb la clàssica baixada de carretons, que ha plegat centenars de persones al llarg del seu recorregut amb una bona nòmina de participants amb les seves andròmines. La baixada de carretons marca el punt d'inici del Carnaval, amb participació també des dels més petits, que ja porten moltes setmanes preparant aquests carretons i fent-ho amb les seves pròpies mans, amb l'ajuda de familiars i amics adults, però amb molta empenta. Estem segurs i segures que aquesta voluntat la seguiran ficant i les ganes amb el Carnaval a mesura que vagin creixent. No, guanyar, mira, si guanyem és un premi de més, però nosaltres venim més aquí per baixar i passar-nos-ho bé que no pas per guanyar. El premi és una cosa de més. Heu participat altres anys? Sí. És el primer any que participeu? Sí, aquest és el tercer any que hem participat. I creieu que és el millor carro que heu fet dels que heu fet? Sí, creiem que sí, ens hem superat, ha estat l'any més bé. Dissabte va ser el torn del Carnaval, amb una quinzena llarga de carrosses i més de 700 participants inscrits, a més de totes les persones que hi van assistir a títol individual o en petits grups. Durant més de 2 hores, el Carnaval va desfilar pels carrers del poble. Hem intentat fer una disfressa que vagi bé per tothom, que tothom pugui comprar i que es puguin confeccionar a casa i que ens ho passem el més bé possible. Home, té d'especial que et trobes amb amics, gent amb qui comparteixes moltes coses del dia a dia, però gent amb qui et trobes potser 2 cops l'any, entre d'altres un al Carnaval, i és el Carnaval del teu poble i comparteixes aquesta estona. És una cosa bonica i ens reunim tots junts i juntes. Pel que fa al palmarès, la tribu dels indis va guanyar el premi a la carrossa més original. La més treballada va ser la dels arreplegats i la més animada va ser la d'Invocant la pluja. Anem de pluja i llamps. Per què heu escollit aquesta disfressa? Perquè fa molta falta ara, ja que hi ha la sequera, i així doncs si pot ploure millor. Qui les ha fet aquestes disfresses tan xules? Els pares, bàsicament. Cadascú la seva. Nosaltres, sí. També hi va haver premis per a 3 comparses i per a 6 grups individuals en categories júnior i sènior.